Jo dic adéu a tot el que no es veu, adéu a totes les coses que desitjo, adéu a totes les persones que no han dit adéu, adéu a totes les il·lusions que no es veuen mai, adéu a totes les realitats que no podré viure, a totes les persones que no diuen mai adéu, adéu a tot el que no comença, adéu a tots els miracles que no puc, adéu a tota la tristesa que em dóna l'adéu, adéu a totes les coses que no podré sentir del tot, de tanta alegria que he de dir per dir adéu. Adéu a tanta alegria. Adéu a tantes coses que no podré. Adéu.